Ja sabeu què passa dins l'àmbit de l'esport base a Barcelona. En aquest espai us informem sobre totes les jornades, esdeveniments, formacions, classificacions, sortejos i tota mena d'activitats que se celebren dins el marc del Consell. Els i les que ens seguiu ja ho sabeu, aquí podeu trobar tot allò que necessiteu saber per estar al dia de l'esport escolar que se celebra regularment a Barcelona. Així que benvingudes i benvinguts al bloc del Consell. El Mercat de Santa Caterina del districte de Ciutat Vella va acollir el passat dissabte el tercer circuit Barcelona Orientació. Fins aquí tot correcte, excepte per una cosa. El CEP va celebrar amb aquesta la seva cursa d'orientació número 100. Els parcs són l'espai més habitual per desplegar una cursa d'orientació, però el CEP sap que per posar a prova les capacitats de l'esportista, amb la zona verda no n'hi ha prou. Carrers, carrerons i places també serveixen per amagar fites. Un bon exemple és l'entramat urbà que hi ha al voltant del Mercat de Santa Caterina, al barri de Santa Caterina. Allà es va celebrar dissabte el tercer circuit Barcelona Orientació, una jornada importantíssima per a l'entitat, ja que es tractava de la cursa número 100. Més d'un centenar de nens, nenes i joves van arribar aviat per recollir el seu esport ID i un mapa. Aquest presentava més o menys fites en funció de l'edat del participant. Una vegada preparats i preparades, marcaven la fita de sortida i arrencaven a córrer. A diferència d'altres circuits, Ciutat Vella presenta una dificultat extra per als corredors i corredores. Els edificis obligaven a canviar constantment de direcció. Un estímul més per celebrar el centenari de curses d'orientació del CEP. Quan ja havien marcat totes les fites, escolars i familiars tornaven al punt d'informació per descarregar l'esport ID i obtenir un diploma. A més, es van endur a casa una bossa amb obsequis gentilesa dels col·laboradors del CEP. El remat perfecte a una jornada històrica per al Consell de l'Esport Escolar de Barcelona. La natació artística, coneguda anteriorment com a natació sincronitzada, és una disciplina que combina la vessant aquàtica, podríem dir, de l'esport amb la gimnàstica. Alguns i algunes l'anomenen el ballet aquàtic i no els hi falta raó, ja que es tracta d'una disciplina d'allò més espectacular. El passat dissabte, la piscina Sant Jordi de Barcelona va acollir la primera jornada de figures lliures i rutines tècniques del CEP. Una jornada molt important, ja que va encetar la temporada de natació artística i va comptar amb participants de diferents categories escolars. L'any passat, el Consell i el Barça van crear conjuntament el programa del Barn en Vol. El seu objectiu era promoure la pràctica de l'handbol base a Barcelona. En parlem amb dues persones que estan portant de primera mà el desenvolupament d'aquest projecte. Un projecte que serveix perquè milers de nens i nenes de tot Barcelona tinguin accés a la pràctica de l'handbol a nivell escolar a Barcelona i també a un equip de referència dins el món de l'esport d'elit. Bueno, Barn en Vol va néixer amb l'objectiu de donar a conèixer l'esport de l'handbol als nens que no el practiquen, no? Amb una col·laboració que fa
el Barça, la secció de handball, amb el Consell Esportiu de Barcelona. Apropar els nens que estan en les escoles a practicar, conèixer aquest esport que jo penso que és meravellós. L'any passat vam fer una primera col·laboració en la que vam participar a la vora de 250 nens mitjançant unes sessions pràctiques. També vam fer una formació a monitors i aquest any hem donat un pas més, hem seguit amb la formació als monitors que hi ha o que tenen en el Consell, també a professors de les diferents escoles, professors que són de l'educació física. Després s'ha fet una trobada on els nens han fet pràctiques de l'handbol, han pogut gaudir de companys de classe amb diferents companys d'altres escoles. La valoració que fem aquí des del CEP és molt positiva, tant per les escoles com pel projecte en si. És un projecte molt viu i en constant promoció de l'handbol, ja que fan arribar als nens i nenes l'handbol d'una manera diferent i més eficient gràcies als professionals que tant el Futbol Club Barcelona com el CEP han facilitat dintre d'aquest projecte. Aquesta promoció esperem que tingui una continuïtat en el llarg del temps, ja que veiem que comencem a despertar neguit a les escoles i als nens del que és l'esport de l'handbol. I com a cloent de final d'aquest projecte, aquest any, estem esperant encara la data de la jornada final, on hi haurà moltes sorpreses. Valors i compromís. Aquests són dos factors indispensables per a la Fundació DAM. En parlem amb el seu director, el Ramon Ajenjo, actual conseller i secretari de DAM, una empresa amb fortes inquietuds dins l'àmbit social. Que el seu producte estrella no us confongui. La DAM ven begudes alcohòliques per adults, però també vetlla per milers d'infants i joves que es troben en situació de vulnerabilitat, com és el cas dels participants del programa Estiu Fantàstic. La DAM per mi significa moltíssimes coses. El primer que significa és que és el cognom de la meva família, el meu besavi era Josep DAM. Avui en dia la companyia és propietat de dues famílies molt importants, que és la família Carceller i la família Edgar. La meva família també participa a la companyia. La segona cosa és l'empresa que he treballat tota la meva vida. Vaig començar a treballar a aquesta companyia fa 40 anys i continuo treballant, o sigui que vinc cada dia aquí. I a més d'això és la meva passió. I la Fundació té moltes branques, té els seus projectes i projectes en col·laboració. Projectes de col·laboració hi ha moltíssims, hi ha deportius, culturals, socials, de salut, etc. A més de tot això, té els seus propis projectes, que són el Futbol DAM i el Pàdel DAM, on els nens volen aprendre. Nens, quan parlo de nens i nenes de 8 a 18 anys. Hi ha a tots els jugadors que juguen amb aquests dos clubs, 220 aproximadament amb el futbol i uns 30-40 amb el pàdel, juguen de forma absolutament gratuïta. Nosaltres ens vam enamorar del Consell fa molts anys. Vam veure que la tasca que feien als campus d'estiu a diferents barris de Barcelona era una tasca meravellosa, on els nens i nenes podien gaudir uns dies d'esplai, d'esport, de felicitat. I quan vam veure això, ja vam dir, nosaltres aquí tenim que ser-hi. I ja portem molts anys i estem encantats i feliços a la feina que feu. Bueno, és allò que es contesta una mica dient, pensava que no me preguntaries mai. No? És molt difícil triar una bona cervesa. És molt difícil perquè depèn del moment, depèn de l'època de l'any, si fa calor o no fa calor. Per exemple, jo si haig de prendre una cervesa per abans de dinar, m'agrada prendre una Estrella ben freda, i sempre amb molta crema. Sabeu que nosaltres mai parlem d'espuma, parlem de crema. En canvi, per exemple, si és un dia que fa una mica més de fresqueta i estàs menjant un menjar una mica potent, doncs la Vall d'Am. I si un dia haig de fer doncs, unes tapes, si hi ha diferents tipus de menjar, etc., llavors la Inèdit també molt freda. Fa uns anys que les granges d'aquí ens varen unir per poder tirar endavant. I sense tu, més de 150 famílies, avui no seríem aquí. Gràcies a tu de tot cor. Gràcies per ser a prop. A casa nostra, llet nostra.
anteriors capítols vam anunciar, o més ben dit, vam prometre, que dedicaríem un reportatge a cadascuna de les activitats que se celebren de forma regular aquí, a la Mar Vella. Avui li toca el trampolí, una disciplina en procés d'expansió aquí a Barcelona i amb un seguit d'equips que formen part del Club Esportiu Olímpic Mar Vella. Esport i valors. Com es conjuguen? Hi ha maneres ben diverses, ben diferents de fer-ho, però aquí al Consell seguim una línia de pensament molt clara, la del model de classificació paral·lel. En el següent vídeo us expliquem en què consisteix aquest model amb tot detall, amb pèls i senyals. Així que atentes i atents als tips del Consell. Tot i que des de la seva fundació, l'any 1977, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona ha tingut el treball de l'esport en valors com a un referent permanent, hi ha tot un seguit de moments claus en el decurs dels seus més de 40 anys de vida que han esdevingut estratègics per a consolidar l'actual model de transmissió de valors a través de la competició de sistema paral·lel. Així, l'any 2005 és un punt d'inflexió sobre aquesta qüestió. Neix la figura del tutor i tutora de joc, que amb el pas del temps han estat implementats per moltes altres entitats i organitzacions esportives i també, de la mà de l'Ajuntament de Barcelona, es posa en marxa la campanya Compte fins a 3, que combina amb el lliurament de diferents premis a equips esportistes per la defensa del comportament esportiu dins del marc de les respectives competicions. Dues iniciatives que posen en el centre d'atenció la necessitat de promoure i desenvolupar els valors a través de l'esport com a argument fonamental de treball. Ja l'any 2012 es comença a treballar amb el conegut semàfor de valors, un estri per poder convertir en concret i poder avaluar conceptes que fins ara restaven eteris. Com a conseqüència, la temporada 2012-2014, el Consell de l'Esport Escolar de Barcelona comença a aplicar ja el semàfor de valors a les seves competicions. Primer a vòlei, després als diferents esports col·lectius. A partir d'aquest moment, i durant mesos, els tècnics avaluen el resultat del semàfor, ajusten diferents aspectes des de la praxis i acaben dissenyant el programa. La temporada 2015-2016, gairebé com el coneixem avui, i que abraça a uns 40.000 nens i nenes i joves de la ciutat a través del sistema de competició amb la classificació paral·lela. Fins i tot la temporada 2016-2017, el semàfor dels valors dona un pas més enllà i comença a aplicar-se als esports individuals, fet sense precedents arreu per la dificultat que això implica. L'inici de la temporada 2016-2017 és també estratègic en la dinàmica que ens ocupa. En aquell moment neix la taula del semàfor dels valors, formada pel comitè de competició, representants de les entitats esportives, tutors i tutores de joc, el comitè ètic i tècnics del CEP. Aquesta plataforma vetlla per la correcta implementació del semàfor, pel seu seguiment i per la seva permanent avaluació i millora. Per exemple, és també en aquest inici de temporada 2016-2017 quan es decideix la necessitat d'afegir comentaris a l'acte per part dels tutors i tutores de joc en cas de posar un semàfor verd o vermell a algun dels agents participants en la competició esportiva. Es desenvolupa la classificació paral·lela en presència a la web del CEP i amb
protagonisme en totes les activitats. La temporada 2017-2018 és el comiat del color blanc del semàfor i una mica més endavant, a la segona part de la temporada, s'implementa el color blau per defecte a tots els partits. A partir d'aquí, només cal assignar els colors verd, groc o vermell si és necessari. Al mateix temps, la directiva del CEP decideix definitivament donar la importància que mereix a la classificació dels valors. Per això, a la tradicional festa sopar final de temporada a la Mar Vella, es premia els millors equips en la classificació del semàfor dels valors. La temporada 2018-2019 és testimoni de la primera gran gala dels Premis Semàfor dels Valors. En ells es dona la merescuda recompensa i homenatge en premi, esclar, a tots els equips guanyadors de les seves respectives classificacions dels valors, tal com es fa històricament a les classificacions tradicionals a final de cada temporada. És el pas definitiu, un sistema paral·lel en el que les dues classificacions mereixen igual protagonisme i transcendència. Durant aquesta mateixa temporada evolucionen dos aspectes més com a mostra de la permanent revisió a la que sotmetem el sistema. Els tutors i tutores de joc poden ja fer les seves valoracions del semàfor després de cada partit a l'instant, a través de la nova APP del Consell. I també les entitats participants poden avaluar el treball dels i les tutores de joc. Aquest és part resumida d'un viatge que de ben segur té encara molt camí per endavant, que té com a objectiu la formació i creixement dels nostres joves a l'esport i la transmissió dels valors com a font d'energia. Un viatge en constant moviment. El ventall de disciplines de tots els esports que se celebren durant els pròxims dies segueix sent molt ampli, molt heterogeni. Podria enumerar-los un per un, però m'estimo més que preneu nota a l'agenda del Consell. I fins aquí el programa d'aquesta setmana. Ara ja disposeu de tota la informació que necessiteu per estar al corrent del que passa dins el món de l'esport base a Barcelona. Seguiu-nos a través de les nostres xarxes socials, Facebook, Twitter, Instagram i, evidentment, de la nostra APP del Consell. Gràcies per acompanyar-nos una vegada més i fins la pròxima!